La Universitat Politécnica de València és l'encarregada d'organitzar la pròxima trobada del voluntariat lingüístic universitari que tindrà lloc a la ciutat de Barcelona del 6 al 8 de novembre, amb un caire diferent i complementari a les trobades anteriors. L'enguany és un model un poc diferent dels anteriors. Com que és a Barcelona, el que hem fet és buscar rutes urbanes des de Barcelona, conferències en persones que viuen a Barcelona, que són valencians, per exemple, i viuen a Barcelona, i un poquet tocant aspectes que, són, que altres trobades no tenien i i està, és una trobada que està això, destinada als voluntaris lingüístics o persones que col·laboren amb els serveis de lingüístics de cada universitat. Dinamitzar els contactes entre el voluntariat lingüístic de totes les universitats de la xarxa Vives, conèixer els diferents territoris i les realitats sociolingüístiques i debatre sobre les polítiques lingüístiques dins i fora de l'àmbit universitari són objectius d'aquesta trobada. Són un intercanvi d'experiències, d'enriquiment, de, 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 requiem, de formació, i de convivència i exactament també coses lúdiques com, el, com, com les fructes urbanes o, o la festa que els estudiants també poden fer i això tindrà dins la part de, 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 la trobada. En participaran Salvador Cardús, Isabel Clara Simó i Jaume Flor, entre altres. La preinscripció a la trobada del voluntariat lingüístic universitari de la xarxa Vives d'Universitats estarà oberta fins al 31 d'octubre.